Benvinguts a aquest vídeo de WordPress. A continuació instal·larem un fòrum. La primera cosa que farem serà anar als plugins, a les extensions i instal·lar el VBPress. Hi ha diversos plugins de fòrum, però aquest és el més conegut, per tant és el que farem servir. Una vegada instal·lat i activat, com podrem veure a l'esquerra, tenim foros, temes i respostes. Primera cosa que farem serà anar a la configuració. És molt important veure què podem fer que els convidats, és a dir, la gent que no ha iniciat sessió, pugui respondre al foro i també veure que tots els usuaris que estan donats d'alta al WordPress els estem deixant respondre als foros. Si volem saber més sobre els usuaris, podem entrar a la pàgina de VBPress i veurem que hi ha diversos tipus. Normalment, amb aquesta opció, en participants, ja tenim prou. Molt bé, la resta d'opcions són molt senzilles i en aquest cas no tenim res a comentar. Per tant, continuem. Crearem dos fòrums diferents i també un tema. Per exemple, si estem fent una pàgina de l'assignatura, podem fer un fòrum de mòdul 8. Com podeu veure, ens deixa dir si té una categoria para o no, i també farem un del mòdul 3. I després farem algun tema. Fixeu-vos que quan fas un tema et permet enganxar el tema de manera que quedi sempre a dalt. Ara veurem. En aquest cas fem un tema que volem que sempre estigui dalt, darrere del fòrum, i ficarem que està enganxat. Aquí. Molt bé. Una vegada que ja ho tenim, podem publicar i ja quedarà fet. Ara fem un altre tema, més genèric, ho fem així ràpid, i també l'enganxem del mòdul 8. Molt bé. Una vegada que està, el que hauríem de fer és canviar el menú perquè ens apareguin els mòduls. És molt fàcil. Anem als fòrums i podem afegir un mòdul en concret, un fòrum en concret o tots. En aquest cas, fem tots. Canviem el títol perquè quedi una mica més curt i ja podem publicar. És curiós que una vegada que entrem podem veure que no queda xulo, que queda, diríem, massa petit, no queda bé. I a més, quan entrem podem veure que no s'està adaptant bé, diríem. Això és culpa del tema. Per tant, el que podríem fer és buscar un altre tema que ens pugui interessar més. Jo el que he fet és anar a Google i buscar els temes que s'adapten millor a VBPress. I un dels que he triat és aquest boss, que ja l'he descarregat, fer la previsualització i com puc veure queda molt més ample, queda molt més, diríem, agradable. Llavors ens quedarem amb aquest tema. Em permetria respondre i fer coses, molt bé. Puc actualitzar, puc publicar i a partir d'ara treballarem amb aquest tema que em queda interessant. Molt bé. Crearem un altre usuari que serà un usuari que podrà escriure al fòrum i li diré usuari. Però per poder entrar i sortir el que faig és una sessió privada. Clar, el problema que tinc és que no tinc manera d'iniciar sessió. Aquí estic com a usuari normal. Per tant, el que he de fer és afegir un widget o un genie. En aquest cas, el d'inici de sessió. El ficaré en la part de baix. Li fico un títol. No ompliré res més, en aquest cas, i continuo. A partir d'ara, com podrem veure, a la part de baix podré iniciar sessió. Llavors, una vegada actualitzat, baixo i aquí puc iniciar sessió. Doncs ho faig, usuari. I ara, efectivament, veuré que puc crear nous temes, puc respondre als temes ja creats, tinc tota la funcionalitat. Com li hem dit per defecte que tots els usuaris de WordPress van a ser participants, doncs en aquest usuari genèric ho puc fer. Comprovo, efectivament, que puc respondre, que puc crear nous temes, que puc fer tot.
Fins i tot vaig a respondre un tema i vaig a afegir una imatge per veure que és molt senzill. Vinc aquí, afegeixo un missatge i trio l'etiqueta imatge. Doncs em demana ficar una URL, per tant vaig a Google, busco una imatge, copio la URL, la fico aquí i un missatge, molt bé. I com podem veure, doncs queda perfectament, una vegada guardat, i el veig perfectament. Una altra opció per afegir sessió és, en lloc de ficar un widget o un Genie, és ficar una pàgina directament i enllaçar-la. Això com es fa? Doncs el que puc buscar és els shortcodes. Entro en aquesta pàgina i podem veure que per accedir a qualsevol secció del VBPress hi ha uns codis curts que puc fer servir en una pàgina i automàticament m'arribarà. Fixeu-vos que puc afegir els fòrums, puc afegir els replays i en aquest cas ens interessa en l'account. Llavors copio el codi per iniciar sessió, copio i l'enganxaré en una pàgina nova. Molt bé, vinc aquí, afegeixo una pàgina nova i és tan senzill com donar-li un títol i enganxar aquest text. Una vegada guardat, l'afegiré al menú i ja ho tindré preparat. Totes dues formes són similars, cadascú que triï la que més interessant li sembli. A mi personalment aquesta segona forma m'agrada molt. Fixeu-vos que només afegir la pàgina, guardo, actualitzo i una vegada que la tinc, l'única cosa que he de fer és picar. Si ja estic dins, me diu que ja està, puc sortir i tornar a entrar d'una manera molt còmoda. Per finalitzar el vídeo direm també que hi ha diversos plugins, diverses extensions per afegir funcionalitats al fòrum. Hi ha cosa que hem de ficar és VBPress i com podeu veure hi ha moltes opcions. Se li poden ficar tema d'attachments, hi ha una aquesta que es diu Tools que té moltes eines interessants, temes estètics. Bueno, són diverses i és qüestió de provar-les. Com podeu veure, totes estan amb una bona qualificació, per tant seran interessants. Gràcies.